Bona tarda a tothom, benvingudes i benvinguts. En primer lloc, agrair-vos la vostra presència en el que és el 8è webinar de la Revista Catalana de Pedagogia, en aquest cas dedicat a la intel·ligència artificial, a l'educació, una aposta des de la pedagogia. Voldria agrair a la Ruth Vilà, directora de la revista, i a la Cristina Cebron, que moderaran i conduiran l'acte, i també a la Neus Lorenzo, l'Angelina Sánchez, la Rosa Maria de la Fuente i la Maria de Montserrat Oliveres, que són les que presentaran les seves experiències i que, per tant, doncs, constituiran el gruix de la sessió d'avui. Res, no em vull allargar gaire, simplement recordar que aquesta experiència, ja us dic, el 8è webinar ja de la Revista Catalana de Pedagogia, ens satisfà molt doncs, que sigui tan reeixida, perquè entenem que també és una manera d'apropar el professorat, els docents, i tot el que es fa a nivell de recerca i a nivell d'experiències educatives i, per tant, més enllà del que publiquem i que, per tant, es pot consultar a la revista, el fet d'organitzar aquests webinars sembla que doncs, són una manera de connectar més i de disseminar més i transferir més el coneixement a través d'aquest espai més divulgatiu. Per tant, jo no m'allargo més. Moltíssimes gràcies, Ruth, per ser la capdavantera en aquesta iniciativa. Dir-vos que em satisfà molt perquè aquí, a més, avui tenim doncs, companyes de la Junta que també presenten, com la Neus i la Rosa Maria, per tant, estem com a casa. També la Maria de Montserrat, que hem compartit experiències, i certament que el tema de la intel·ligència artificial és un tema que ens ocupa i ens preocupa a tots i, per tant, tot el que puguem aportar segur que serà benvingut. Endavant, doncs, Ruth, tot teu. Moltes gràcies, Antoni, per aquesta obertura de l'acte. Doncs sí, estem molt orgullosos i molt contents d'aquesta 8a edició d'aquest seminari web. I en aquest cas, doncs, el que estem explorant avui és el tema de la intel·ligència artificial, és el volum que vam publicar el novembre d'aquest any passat a la Revista Catalana de Pedagogia. I bueno, tenim aquestes 4 autores que ens venen avui a potenciar i explicar els seus relats i animar-nos també a fer aquesta lectura i aquesta dinamització, divulgació dels seus continguts. La dinàmica que fem servir en aquests seminaris és així com dinàmica, mai millor dit, i per tant tenim una sèrie de preguntes curtetes que anem alternant en els diferents articles i així d'alguna forma doncs, animem també els que ens esteu escoltant a anar entrant a poc en aquests articles i en aquests conceptes. Tots giren entorn de la intel·ligència artificial, però sí que és veritat que d'alguna forma doncs, cada un té les seves peculiaritats. Al mateix temps, la imatge només la tenim els panelistes, les persones que diguéssim, doncs, estem participant activament, però tots els que esteu escoltant, diguéssim, teniu l'opció d'escriure en el xat comentaris, dubtes, i els anirem retransmitint. Vull dir que perquè sigui dinàmic ho podem anar fent conforme anem parlant. No cal que esperem al final de l'acte, sinó que podeu anar doncs, participant, encara que sigui d'aquesta forma més escrita que no pas oral. Però us animem activament a que ho feu. I sense més dilació, doncs, a l'ordre dels articles que comentarem, doncs el primer dels articles és el titulat Confiança i connexió a l'ecosistema educatiu d'intel·ligència artificial, de l'algorisme a l'algoritarisme, que ens el presenta la Neus Lorenzo Galés, és la primera a parlar. En segon lloc, tenim a l'Angelina Sánchez Martí, que ens proposa el seu article Un estudi de cas en l'anàlisi qualitativa assistida per intel·ligència artificial, l'ús dels prompts de ChatGPT en textos de la UNESCO, concretament. El tercer article el parlarà Rosa Maria de la Fuente, que porta per títol Avantatges d'aplicar la robòtica i la intel·ligència artificial amb la càmera Smart Eye Lens i la placa microbit a primària. I l'última experiència que ens proposa la Maria de Montserrat Oliveres és Tecnopedagogia en un món de màquines intel·ligents. Us he de dir que començarem pel primer article, i per tant amb la Neus, i és l'únic article que tenim en aquest monogràfic de recerca sobre intel·ligència artificial, per tant és un article potent, que, en primer lloc, la pregunta que ens sorgeix és aquesta importància o quin paper juga la confiança, que ja surt en el títol i al llarg de l'article, quin paper juga en el procés d'aprenentatge i específicament en la proposta que feu i quin impacte té la intel·ligència artificial en aquests mecanismes de confiança dels quals expresseu. Tot teu, Neus. Doncs moltes gràcies, Ruth. Moltes gràcies també a la Universitat de Barcelona, a la Revista Catalana de Pedagogia i a l'Institut d'Estudis Catalans amb la Societat Catalana de Pedagogia que ens acull avui, el Toni i a tots els companys. Dit això,
Per mi és un plaer poder parlar una mica del replantejament o el plantejament inicial d'aquest article, perquè, de fet, recull un camp nou, una espècie d'ecosistema, on s'ha de crear diferents espais de recerca, no? I aquí, de fet, és un primer intent de crear terminologia específica i de crear les línies d'interès o inclús les metodologies que es poden fer servir. De fet, en l'article es parla del paper de la confiança, del vincle, de les relacions emocionals que hi ha a l'aprenentatge, i s'estudien doncs, el que diu un autor, el que diu l'altre, etc, però sobretot per posar de manifest que en aquestes connexions humanes el que s'està activant són elements bioquímics, no? I estem parlant de la dopamina, del cortisol, l'oxitocina, la serotonina, etc, però hem de veure si quan estem relacionant-nos i aprenent amb màquines, amb pantalles que tenen darrere agents artificials, no a través de les persones, com ara que estem en un webinar persona a persona, sinó quan interactues amb una màquina, si els mecanismes humans de reacció en les relacions que es donen a l'aprenentatge són les mateixes o no. I això s'hauria d'estudiar, perquè de fet sabem que les neurones mirall fan que doncs les persones reaccionin no només quan estan menjant una llimona, sinó quan algú altre està menjant una llimona, o fins i tot quan parles de menjar i mastegar una llimona. Per tant, les relacions anímiques, emocionals, hormonals que es desencadena a l'aula, a la classe, ja siguin reacció de por, reacció d'amor, seran iguals quan l'aprenentatge està vinculat a una màquina? Doncs aquest és un dels primers camps on creiem que s'ha de treballar, no? Però, com que passem de l'aula al món, també ens hem de plantejar els mecanismes de transició social. Aquesta relació que posa en la societat l'aparició de la intel·ligència artificial amb les dades fa que nosaltres estem cada vegada més vinculats a presa de decisions polítiques, econòmiques, etc, que són automatitzades. No les decideix únicament una persona, sinó que són fruit, moltes vegades, d'estadístiques i de plantejaments que estan automatitzats. Aquestes realitats que es donen en el món social també generen unes relacions emocionals de confiança i desconfiança, no? de susceptibilitat. I també és un risc, perquè per una banda tenim la creació de vincles vers el que considerem les pedagogies o les polítiques basades en evidències, no? Però per altra banda la suspicàcia que tenim vers a les màquines pot fer que solucions que es plantegin doncs, no siguin acceptades precisament perquè han intervingut les màquines. Aquest panorama que va des de l'aula fins a la societat i des de la confiança humana fins a les relacions que es donen en situacions molt més comunitàries, doncs crec que s'han d'abordar. I el que es fa en aquest article doncs, és posar alguna experiència, precisament amb el ChatGPT, que després la podem comentar i ampliar, per demostrar que encara hi ha molt a treballar, que no és només tan automàtic, perquè les relacions són molt vinculades a una qüestió emocional, però al mateix temps, si les analitzes, et donen unes dades estadístiques en les que ens hem de basar per prendre decisions. No? Va una mica per aquí. Llegiu-lo. Molt bé, Neus. Doncs, d'alguna forma, ara ens anem cap al segon dels articles i, per tant, aquesta és una pregunta per tu, Angelina. L'article de l'Angelina ja veureu que canvia de tema, és una experiència, en aquest cas, d'anàlisi de dades o textos de documents textuals. I la pregunta primera que adrecem amb aquest article és doncs, quina és, en general, la utilitat que pot tenir la intel·ligència artificial en aquesta anàlisi de documents textuals en l'àmbit tant acadèmic com específicament en la recerca. Moltíssimes gràcies, Ruth. També moltíssimes gràcies. Em sumo als agraïments que es tenia la Neus per la invitació a la Revista Catalana de Pedagogia, però també a la Universitat de Barcelona per l'organització d'aquest acte i per poder estar avui aquí compartint aquest treball, que és només un petit treball, en col·laboració amb la Mari Pau Sandín, també col·lega de temes de metodologia que a nosaltres ens ocupen i que ens preocupen en relació a què fem davant de totes les dades que tenim i que com a professionals de l'educació
hi fem front diàriament i que d'alguna forma doncs, la intel·ligència artificial per nosaltres l'estem veient com una oportunitat per seguir aprofundint en totes les anàlisis que fem. Per tant, nosaltres en aquest petit article de la Revista Catalana de Pedagogia el que hem sistematitzat és una experiència de com podríem fer ús d'aquestes eines que ens proporciona la intel·ligència artificial a l'hora d'analitzar dades. No? Llavors, davant d'aquesta pregunta que em fèieu respecte a quina utilitat podria tenir perquè puguem avançar en l'àmbit de l'anàlisi, doncs jo destacaria en concret dos aspectes clau. En primer lloc, considerem, per tota la feina que hem fet i que estem fent testejant aquestes eines, que d'alguna forma ens pot d'alguna forma agilitzar el processament de dades, que és les dades normalment quan treballem amb dades qualitatives, dades textuals, són moltes vegades fins i tot abrumadores, no? O sigui, tenim molta informació i davant d'aquesta informació la intel·ligència artificial ens permet identificar certs patrons, certes tendències, relacions que d'entrada ens poden facilitar una mica el submergir-nos en la quantitat tan gran de dades qualitatives que solem tenir. Per tant, doncs una primera qüestió passaria per això, no? Passaria per aquesta identificació de patrons, de tendències, d'eines que fins ara eren molt més laborioses, no? Poder començar a submergir-se en aquest mar de dades acostumava a ser molt laboriós. Amb les eines artificials que ens proporciona la intel·ligència artificial no és una cosa que puguem d'alguna forma descuidar, és a dir, de cap manera substitueixen d'alguna forma el rol que tenim com a investigadores a l'hora d'analitzar i tractar les dades d'una forma ètica i de la millor manera possible, però sí que és veritat que ens facilita el començar a pensar en aquestes dades. No? Aquesta seria una primera cosa que jo destacaria. I l'altra qüestió que també ens sembla molt interessant i que hem d'alguna forma també abordat en l'article és que ens permet automatitzar certes tasques en els primers, sobretot, nivells d'anàlisi, ens permet facilitar la categorització de textos, ens permet, després de tindre una mica més en això, però bueno, ens permet extreure paraules clau, generar resums, hipòtesis, després en parlaré una mica més, i totes aquestes tasques que moltes vegades estan en aquests primers nivells d'anàlisi, d'alguna forma doncs, ens ajuden, no? a que puguem encetar la mirada no només des del nostre pensament i des dels nostres marcs analítics com a investigadores, sinó també des d'aquesta generació d'idees que ens ve de la intel·ligència artificial i que a vegades és complementària i ens aporta altres mirades a la nostra manera de fer. Per tant, des d'aquesta lògica em sembla com molt interessant. I en concret, dins del camp de l'educació, de la pedagogia, creiem que pot ser molt útil per l'aprenentatge, pel desenvolupament educatiu. Creiem que no podem d'alguna forma posar-nos d'esquena a la intel·ligència artificial, sinó que ho hem de veure com una oportunitat i en realitat cada vegada hi ha més iniciatives en les quals s'està incorporant tota aquesta anàlisi i totes aquestes mirades a les nostres maneres de fer. Després, l'altra cosa que sí que crec que és important, que de fet ja ho anticipava una miqueta abans, és sobretot que per nosaltres la intel·ligència artificial és complementària, no l'hem d'entendre com quelcom substitutori, no? D'alguna forma això és una de les idees que també plantegem en l'article, que és important pensar que no ens està substituint, sinó que el que ens està és facilitant determinades tasques i ens està ajudant a pensar les dades i a dialogar també amb les dades des d'unes altres mirades, i crec que això sí que és molt important. Ens ajuda a generar idees, a estructurar les idees, però no substitueix d'alguna forma la tasca que tenim com a investigadores en el pensament crític i en l'anàlisi profund dels textos, no? D'alguna forma. I crec que també hi ha una cosa molt important que destaquem en l'article i que val la pena, i aquesta seria l'última cosa que destacaria aquí, que és que com que és complementària ens obliga també d'alguna forma que tinguem un coneixement molt profund del que és l'anàlisi, no? Per tant, d'alguna forma també incentiva o ens posa sobre la taula el repte d'incentivar més formació investigadora per poder, doncs, això, no? És a dir, necessitem eines per poder entendre bé com es fan les anàlisis qualitatives, hem de tenir eines per poder analitzar les dades, per tant, la intel·ligència artificial ens ajuda a entrar a uns determinats nivells d'anàlisi, però d'alguna forma ens incentiva també a que ens continuem formant perquè hem de poder, doncs, d'alguna forma veure
fins on arriba i també d'alguna forma hem de poder vetllar a nivell ètic pels beneficis i per totes les lògiques que hi ha dins de la recerca i, per tant, per poder fer una recerca amb criteri, amb rigor i per poder d'alguna forma també sortejar els perills que ens planteja la intel·ligència artificial, doncs cal més formació investigadora. Per tant, des d'aquesta línia és on nosaltres també us convidem a que pugueu llegir l'article i que pugueu, i després també continuaré aprofundint una mica més en pistes que nosaltres donem dins de l'article. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Angelina. Doncs, bueno, des d'una recerca en IA fins a fer recerca en IA, ara ens anem a primària, l'educació primària, i en la Rosa, la pregunta que tenim per tu, Rosa Maria de la Fuente, té a veure amb aquestes eines que ens faci 5 cèntims perquè tothom no està tan avasat com vosaltres, no? Sobre la càmera Smart Eye Lens, concretament, i la placa Microbit, no? Quines són les aportacions que poden tenir especialment a l'educació primària? Bueno, en primer lloc, també agrair que comptéssiu també amb l'escola com a part d'aquest seminari, no? Perquè la recerca és fonamental, però les experiències pràctiques també són vitals, no? Perquè es vegi com ho portem a terme amb l'alumnat. En primer lloc, dic que aquesta experiència l'ha portat a terme Vanessa Casas, que és la persona coordinadora TAC del centre. I jo vaig recollir, vaig fer l'article amb la seva col·laboració i ara ho expresso aquí perquè pugui ser interessant. A veure, les lents i la placa Microbit d'educació primària ens sonarà una mica estrany, però són dues eines que es fan servir, sobretot, per treballar la part STEM. La part STEM, la part científica, matemàtica, la part de tecnològica i també, per què no, una mica d'enginyeria, també es pot introduir, estem parlant de nens i nenes de sisè de primària, que és on es veuen els resultats de tota aquesta programació que es fa des de ben petits. Quines coses pràctiques tenen? Doncs des del reconeixement dels colors i d'objectes, que l'Smart Eye Lens ens permet als alumnes experimentar amb diferents objectes, en diferents colors, i així es poden fer activitats de ciències que tu puguis classificar materials o per reconèixer diversos colors, per fer concretament això. Projectes de programació i robòtica, no? Amb Microbit. Els estudiants poden programar accions en resposta a la informació que els hi proporciona la càmera. Per exemple, fer que un robot es mogui. Llavors, la cara d'admiració, quan ells aconsegueixen, amb treball col·laboratiu, però en treball col·laboratiu de veritat, amb un objectiu comú, com deia Janice Roca en l'últim M-Schools, que l'important és saber treballar totes les noves tecnologies, tota aquesta part, per obtenir una millora, que en cada projecte és diferent. Llavors, quan aquests robots que ens ajuden a fer la vida més fàcil, doncs quan veuen que això ho poden accionar, veure les seves cares, que ells poden treballar així, també és molt important. L'aprenentatge del que es diu el pensament computacional, no? Que també és un pensament crític, bàsicament, que és fantàstic, que és els concepte de programació, quan els bucles el que fan que els nens i nenes es plantegin un repte i un repte que pugui ser acompanyat amb aquestes eines d'intel·ligència artificial. Creació de jocs interactius, això també ho han portat a terme. La part de la inclusivitat. Moltes alumnes poden ser capaços de programar des de jocs molt senzills que d'alguna manera estan també fomentant la creativitat i estan ajudant a resoldre problemes, no? I a part, a tots els nivells, no? Per això parlo de la inclusió dels diferents nivells d'aprenentatges. Experiments científics d'investigació. Bueno, un abastament, jo us plantejaria un dels projectes que vam fer que a mi personalment em va agradar més i que vam presentar als M-Schools i vam tenir algun reconeixement, va ser el treballar una ciutat sostenible per un món millor, no? I com això ho fèiem des del pensament computacional, la robòtica i totes aquestes eines que us he parlat, no? I això crec que és per on hem d'anar. La intel·ligència artificial s'ha d'explicar, s'ha d'entendre i s'ha de incorporar a les aules perquè sigui no aquella cosa que la veiem allí, que no sabem de què va. No? Aquests nostres alumnes, jo parlo des de l'escola pública, tenen tot el dret a tenir una equitat tecnològica que va també amb la intel·ligència artificial per fer un món millor. Aquesta seria la part ètica. I aquí acabo. Llegiu l'experiència perquè és reeixida i, a més, es pot difondre a altres contextos.
Moltes gràcies, Rosa. Jo també reivindico la lectura de tots, però aquest també és superinteressant. Moltes gràcies. I ara, per acabar la primera roda, ens anem ara cap a la tecnopedagogia i, per tant, Maria Montserrat Oliveres, la pregunta que et fem, també inicial per situar una mica el vostre article, és conèixer aquestes experiències tecnopedagògiques personalitzades dels que feu esment, que ens puguis fer 5 cèntims i així també ens apropem una mica al vostre context. D'acord, intentaré ser breu. Primer de tot, vull expressar i sumar-me a l'agraïment sincer a tu, Ruth, per la teva responsabilitat a la Revista Catalana de Pedagogia, així com en el comitè científic que t'acompanya, i als companys de la Societat Catalana de Pedagogia i de la Universitat de Barcelona per la confiança que m'heu atorgat en donar-me l'oportunitat de compartir en aquest seminari web el meu article sobre la tecnopedagogia en un món de màquines intel·ligents. Voldria donar l'enhorabona també a les meves companyes del seminari i en Antoni, que ha presentat el seminari, i per mi és un honor poder formar part d'aquest espai de reflexió i de diàleg acompanyada per vosaltres i per tothom que de manera anònima o en els participants estan inclosos. Contribuir així, doncs, humilment a un debat tan necessari en l'àmbit educatiu, no? Intentaré respondre de manera endreçada les preguntes. Tanmateix, abans de respondre, si em permeteu, només dir-vos que sóc l'humil altaveu d'un equip multidisciplinari compromès en espais de transformació educativa que, a més, abracen la tradició pedagògica i la innovació en un món amb tecnologies avançades, no? Molt sintèticament, també m'agradaria dir que l'article que he escrit pretén compartir aquesta realitat d'un context tecnopedagògic connectat a l'ensenyament reglat, però també en entorns educatius diversos, inclús de manera excepcional, de manera transfronterera, no? Amb programes propis que poden incloure la intel·ligència artificial. De fet, el meu equip lidera i participa habitualment d'aquestes experiències tecnopedagògiques juntament amb altres equips pluridisciplinars, perquè parlem d'un context tecnopedagògic compromès amb la societat del coneixement en totes les etapes educatives i formatives, des de diferents àmbits, no? A escoles, universitats, a fundacions. És a dir, la realitat que descriu aquest article és un petit bocí de vida transcrit negre sobre blanc, no? On el veritablement essencial, el lector ho descobrirà amb el cor i des del cap, ja que hi ha certs aspectes molt transcendents pedagògicament parlant que són invisibles als ulls, com deia Saint-Exupéry en El Petit Príncep. Per això les paraules de continuació també volen ser una invitació a llegir la vida que transcriu aquest article amb l'esperança d'inspirar a l'amable lector que em llegeixi perquè li sigui útil en el possible per escalar l'essència pedagògica del text compartit al context educatiu que li sigui propi, no? Inclús trobareu també en l'experiència que es convida el lector a descobrir les primeres dades de l'avaluació i de la recerca recollides en aquests entorns tan diversos d'aprenentatge tecnopedagògic, unes dades que segurament dibuixen la possible consideració d'un context innovador d'aprenentatge. De fet, la recerca educativa i l'avaluació que es comparteix i que duc a terme amb el meu equip utilitza instruments diversos, com l'escala Likert o l'escala visual analògica EVA. Però tanmateix, per no allargar-me amb el que diu l'article i cenyir-me a la pregunta que m'has fet, Ruth, dir que les experiències tecnopedagògiques personalitzades que relaten en l'article se situen en un marc d'una educació multinivell i multiformat personalitzada, la qual cosa implica, a grans trets, parlar de múltiples experiències personalitzades amb i sense pantalles, ja que totes parteixen de reptes que neixen de dins de l'alumne des del moment que respecta profundament les seves tendències, talents, habilitats, curiositats i també que es focalitza en promoure principalment l'estímul cap a l'aprenentatge, l'hàbit de fer-se preguntes, d'indagar, d'aprendre a assumir els propis reptes, de desenvolupar l'esperit crític, de capacitar a la persona cap a l'adaptació als canvis.
de poder desenvolupar la presa de decisions i el com s'assumeixen les conseqüències, la capacitat de pensar i de reflexionar, perquè al final la intel·ligència artificial no és la mateixa que la natural i això també ho hem de descobrir. Aprendre a aprendre i aprendre a desaprendre per descartar marcs conceptuals, hàbits i pràctiques arrelades per fer lloc a nous aprenentatges i obrir-nos a canvis profunds. Parlem, doncs, d'un context educatiu que, com us he dit, respecta profundament els interessos, els talents i les curiositats naturals de cada alumne i que gràcies a la tecnologia i a la intel·ligència artificial, en aquest cas, que és l'experiència que compartim més directament, ens permet oferir experiències d'aprenentatge realment adaptades a les necessitats de cada alumne. Aquestes experiències neixen, com us he dit, de les propostes dels propis alumnes i són experiències que els donen l'oportunitat de ser el motor del seu propi aprenentatge, de construir coneixement, de descobrir les capacitats que li són pròpies i explorar allò que els apassiona. Això es tradueix en un disseny d'oportunitats d'aprenentatge flexibles dins d'un context amb terra baix que se'n diu sostre alt i parets amples, una metàfora que ens recorda que tots els alumnes poden entrar, créixer i arribar tan lluny com els hi sigui possible. Un exemple concret que recull en aquest article d'experiència d'un alumne, per exemple, de primària, que es va interessar per la singularitat d'aquest món tecnològic amb intel·ligència artificial. Llavors se li va oferir la possibilitat de que, a partir de la seva curiositat, iniciés un procés d'aprenentatge, òbviament personalitzat i específic per ell, on entrenava uns sistemes d'aprenentatge automàtic. Aquest infant ja era de final de primària, perquè també cal entendre que es pot introduir la intel·ligència artificial a les diferents etapes evolutives, però en cada moment també amb unes estratègies i uns recursos ben diferenciats. Doncs aquest noi, i és l'experiència que s'explica, va començar a entrenar tot el sistema, descobrint que el sistema tampoc era tan fiable com semblava, no? Una vegada entrenat, va ser capaç d'interpretar tot el que aportava aquest sistema i veure que, malgrat l'aprenentatge automàtic del sistema, també s'equivocava. En aquest procés, al final, què era el més important també? Que l'alumne desenvolupés el seu pensament crític, la seva capacitat d'anàlisi, a l'entendre com funciona un algoritme, el com pot millorar aquest algoritme, en exercitar la creativitat i la resolució de problemes i alhora adquirir competències digitals i curriculars pròpies de cada. Mentre aquest alumne, en una situació d'aprenentatge personalitzat, estava desenvolupant aquesta proposta que la seva curiositat l'havia interpel·lat, hi havia altres alumnes que treballaven, per exemple, n'hi havia un que va voler descobrir si la intel·ligència artificial era capaç de comprendre les seves pròpies emocions, o l'altre experimentava amb una plataforma educativa, o n'hi havia un altre que estava programant a Scratch però sense pantalla, i després projectant-ho amb una possibilitat de programació en pantalla. Tot plegat en un escenari d'aprenentatge, imagineu-vos col·laboratiu, cadascú amb els seus reptes, on les diferents disciplines col·laboren, interaccionen, per això són tan importants els equips multidisciplinaris, i coparticipen en un marc d'un engranatge que dins de Binomi, i que a més el vam presentar també en el passat Congrés de Pedagogia de la Societat Catalana de Pedagogia, en diem engranatge TEAM, perquè és un engranatge, és un acrònim que visualitza l'engranatge educatiu que comporta la transdisciplinaritat, la interdisciplinaritat i la multidisciplinaritat, beneficiant així l'impuls de l'acció pedagògica i la codocència en un segle XXI a través d'equips que necessiten entendre aquest món digitalment avançat i, a més, formar els seus infants. En resum, aquesta experiència descrita a l'article, i que espero que llegiu, mostra com la tecnologia i la intel·ligència artificial, i parlem de tecnologia, però la tecnologia també és un llapis, ben acompanyades des d'una mirada pedagògica i respectuosa i oberta, pot ajudar a l'alumnat a fer-se preguntes, a aprendre, a desenvolupar les seves capacitats
i a preparar-se per un món canviant i complex. L'objectiu de cada experiència de les que s'explica a l'article és clar, que cada alumne pugui descobrir fins on és capaç d'arribar i què pot aportar al món de manera responsable i autònoma. No sé si m'he allargat Moltes massa, Ruth. gràcies. Jo crec que has contestat directament la següent pregunta que tenia també per tu, però bueno, en tot cas ara comencem el segon round i si vols aportar alguna coseta més hi pots complementar. Però ara D'acord. faríem una pregunta per la Neus i essent l'únic article que tenim a nivell de recerca en intel·ligència artificial, doncs evidentment hem de preguntar i que ens facis o que ens puguis fer 5 cèntims sobre la vessant més metodològica que fonamenta el vostre article i la vostra recerca. Doncs gràcies. De fet, hi ha precisament un objectiu aquí i és considerar que les pràctiques d'aula no han d'estar renyides en poder trobar també elements d'observació directa, contrastada i sistemàtica, rigorosa, que et permet treballar des d'un punt de vista metodològic de recerca, no? De fet, en l'article s'utilitza primer una identificació del context, amb la qual hi ha una revisió de la literatura de referència, com és habitual, però al llarg de l'article també es van recollint estudis de terminologia específica en cada una de les situacions. Per exemple, es treballa sobre quins són els indicadors d'un bon mestre o una bona pràctica d'ensenyament i aprenentatge a l'aula, amb una sèrie d'identificacions terminològiques que ens permeten crear això que dèiem abans, aquest ecosistema de freqüències d'ús de certs termes que després seran útils a l'hora de fer recerques Scopus i treball més sistemàtic des de, doncs, no només les paraules clau, sinó també les paraules de contingut temàtic, no? Però després s'identifiquen els marcs de referència en els quals es treballa les experiències pràctiques, i de fet fa referència específica al TPAC, no? Aquest model tan habitual en l'estudi de les tecnologies educatives, on es parla del coneixement tecnològic, es parla del coneixement pedagògic, metodològic, i també es parla dels continguts específics de cada una de les disciplines, sobretot perquè és un model que és conegut des de la FP fins a la recerca, amb la qual ens permet veure aquests 3 grans àmbits i la interfície o el punt de trobada. Però també s'incorporen, com que parlaven no només d'accions d'aula, sinó d'accions socials, s'incorporen visions que són més d'estudi de tendències, com per exemple el SAMR, no? Aquest que parla de la substitució de les tecnologies, l'augmentació, la modificació i la redefinició. El Ponteura també molt conegut. Perquè el que això permet identificar és precisament les evolucions, el seguiment, no? Dels processos tant educatius com d'acceptació de la intel·ligència artificial a nivells socials. El que es fa és inclús trobar un punt intermig i es va buscar el paral·lelisme d'aquestes dues visions, més individual o més social, amb les aportacions que fa la UNESCO a partir de la identificació de la intel·ligència artificial com a un espai o una eina per l'aprenentatge passiu de l'alumne, amb la qual rep informació i senzillament els agents d'intel·ligència artificial serien uns professors més, per dir-ho així, o aquests altres espais on la intel·ligència artificial dona suport amb l'alumnat precisament per poder aprendre conjuntament i n'aprèn un de l'altre, guiat precisament per la màquina, o aquests tercers nivells en els que la intel·ligència artificial empodera a l'alumnat perquè explori i innovi coses que no s'havien treballat abans, no? Per tant, estem mirant també una reflexió de com he après, què cal aprendre, per què ho necessito i com puc millorar les situacions actuals, individuals o del món. Amb aquests plantejaments inicials es fan activitats concretes i, de fet, a mi m'agradaria identificar només una, i és provar les contradiccions que hi ha en el propi ús de l'eina quan treballem amb aquestes terminologies o amb aquestes identificacions situacionals. Una de les propostes que faig, que es desenvolupen a l'article, és demanar-li al ChatGPT que digui si fossis un mestre, quin tipus de professor seria, quin tipus d'ensenyament faries, quin tipus de relació tindries amb l'alumnat, no? I ell fa una descripció i es descriu i diu, primer ja diu que no ho és, però has de refinar la pregunta perquè aconsegueixis que et contesti, Però una vegada et contesta et pot dir
Jo sóc un professor que té molta memòria, que respon immediatament a tothom, sense discriminació, sóc un professor que té molta paciència, que puc insistir, que puc variar les explicacions, etc. Però no tinc sentiments, no em relaciono directament, no tinc un vincle específic amb l'individu, etc. A partir d'aquí, molt bé, ja identifiques que hi ha alguna de les necessitats que té l'alumne, i és la de crear vincle, que potser no les podria fer. Anem a veure-ho. Se li torna a preguntar, molt bé, amb aquesta descripció, si et diguessin aquest és el professor que tens per una escola, com creus que seria aquest professor? Quin perfil creus que tindria? I el propi ChatGPT et diu, ui, aquest professor tindria rasgos esquizofrènics, de dissociació de personalitat, tindria indicis d'autisme, tindria problemes de... Aquí ja et va identificar, no?, unes patologies que tu diries, jo no vull un profe així. Malgrat t'està dient que és molt bon profe, per altra banda, les terminologies de tots aquests interaccions amb el propi ChatGPT creen conflictes, suspicàcies i inquietuds que s'han de posar de manifest, no? Com afectarà, entre cometes, un professor amb aquestes característiques als nostres fills? Com es desenvoluparà l'aprenentatge neuronal de les neurones mirall amb els que relaciona l'alumne amb les altres persones, no? Quin impacte tindrà després d'això? Perquè si tu li dius, molt bé, doncs què hauries de fer per millorar-ho? Això pot anar ad infinitum, no? En l'article es recullen unes quantes respostes amb iteracions, però si segueixes, tu li pots dir, molt bé, doncs com s'hauria de fer per incorporar la intel·ligència artificial d'una manera segura, d'una manera sana, d'una manera saludable. I ell mateix ho diu, ha d'haver-hi la incorporació d'un ser humà, perquè és l'home, és la persona, és la dona... És dir, hi ha una sèrie de contradiccions, de susceptibilitats que es posen de manifest i que crec que estan generant també un espai de debat i d'estudi que encara no existeix, no? A nivell social també et dona respostes i es generen els mateixos conflictes. De fet, per resumir, l'article acaba proposant unes línies de treball que es diu, home, hem de treballar els components tecnològics que han d'entrar a l'aula. De fet, la Rosa Maria n'ha citat alguns i ha citat bones maneres de fer-ho. Hem de conèixer quines són també les mecàniques relacionals, aquestes relacions que s'estableixen entre el ser humà i les eines. L'Angelina ha comentat precisament que l'eina ha de ser un suport i no una substitució, no? I al mateix temps hem de saber i aprendre quines serien les dinàmiques transformadores que seran més beneficioses, aquelles que realment milloraran la vida de les persones, perquè l'objectiu no és utilitzar bé la màquina. L'objectiu és millorar la vida de les persones, ser més inclusius, ajudar aquells que tenen més dificultats a l'hora de comunicar-se i utilitzar eines que li permetran comunicar les seves opinions potser d'una manera més argumentativa i més acceptada per la societat. És dir, com incorporem això de manera beneficiosa, mentre que al mateix temps, i si seguim amb aquests 3 criteris de la teoria del joc, no?, dels components, les mecàniques i les dinàmiques, a la vida social estem veient també aquestes dissonàncies i tenim, per una banda, una exigència que li fem als polítics de que siguin més curosos amb les despeses i que siguin més rigorosos amb el número d'immigrants que es deixen entrar segons les necessitats laborals, o que siguin més rigorosos a l'hora de dissenyar qualsevol política educativa, no?, i que eliminin lo superflu, quan a l'hora de la veritat, si li demanem que utilitzin les eines a l'abast, haurien d'acceptar els resultats. I, en canvi, els resultats que es posen sota la taula generen molta suspicàcia, incredulitat i falta de confiança. Hi ha una gran falta de confiança en els organismes institucionals. Actualment s'està generant una desconfiança en la democràcia, en les possibilitats socials d'organitzar el món donant veu a tothom. Per tant, sembla que hi ha una contradicció bàsica que crec que encara s'ha de posar sobre la taula més clarament, perquè acceptem el dataisme o l'algoritmisme, hem de generar termes, no? Però, per l'altra banda, no volem l'algoritarisme, no volem el totalitarisme de les dades. I aquí hi ha molt a discutir, des de l'aula fins a la societat. Ens hi juguem molt, és el relleu generacional. Crec que és apassionant, tots els que heu escrit sobre això,
de la Cristina fins a... És precisament un bon camp de treball per aprofundir. Moltes gràcies, Neus. Molt bé, ja podríem arribar ja a les conclusions directament de l'estudi. Molt agraïda d'escoltar tanta informació. I passant una mica a l'article de l'Angelina, que en un primer moment ens parlava, per recordar, una mica sobre com la intel·ligència artificial pot ajudar en el que és l'anàlisi qualitativa de dades. La segona pregunta va una mica més focalitzada justament al que presentes o el que presenteu tu i la Maripau Sandín en l'article, que és la figura dels prompts i del xat GPT, concretament, no? En aquesta anàlisi qualitativa de dades. Doncs aquí hi ha dues qüestions. De fet, en aquesta pregunta, no, un tema és el dels prompts, o sigui, les consignes, i l'altre és el ChatGPT com a eina, que el ChatGPT és una eina, no? Però que de fet ara, des de la publicació d'aquest article, han proliferat moltíssimes altres eines i també val la pena poder-les explorar, no? Però crec que l'article, si pensem en els prompts, en les consignes, crec que és una aportació perquè una qüestió que ens ha posat sobre la taula la intel·ligència artificial és la importància de com dialoguem, no? amb aquestes eines, que per exemple una és aquesta, no? El ChatGPT. Llavors, si bé fa uns anys, per exemple, posàvem molt d'èmfasi, o encara ho continuem fent ara, en les formacions que tenen a veure amb com fer anàlisis bibliogràfiques, revisions sistemàtiques, etc. I aquí es veia molt la importància, no? De pensar molt bé les paraules clau, com formulem les consignes, com preguntem als buscadors, com preguntem als buscadors per poder accedir a resultats. Aquestes eines basades en la intel·ligència artificial ens tornen a posar una mica sobre la taula aquesta idea, no? És a dir, com hem de generar les consignes perquè puguem arribar als millors resultats possibles quan fem l'anàlisi. Per tant, en realitat, en el nostre article una mica ens enfoquem molt en aquesta idea de com formular aquests prompts, aquestes consignes, per poder facilitar el que és l'anàlisi qualitativa que hem vingut fent d'unes determinades maneres, no? amb els procediments habituals que hi ha darrere de l'anàlisi qualitativa. Per tant, si tornant a la pregunta, quin paper pot jugar específicament aquestes consignes dins del que és l'anàlisi qualitativa de dades, com us anticipava abans, d'alguna forma, i molt d'acord amb moltes idees que plantejava també ara mateix la Neus, en realitat aquestes eines el que ens estan permetent és pluralitzar d'alguna forma la mirada quan a l'anàlisi de les dades, no? Ens permet parlar fins i tot amb les dades. De fet, no fa molt, en una formació precisament sobre anàlisi de dades, jo plantejava que hi ha algunes recerques, la majoria les fem en equip, però també hi ha algunes recerques que fem individuals, com per exemple les tesis doctorals, els treballs finals de grau, els treballs de recerca, no? Que es fan des del batxillerat, i en aquests treballs més individuals la intel·ligència artificial i el ChatGPT, per exemple, ens està permetent dialogar amb les nostres pròpies dades, com si d'alguna forma tinguéssim allà com una altra personeta, no? D'alguna forma, amb qui estem pensant sobre les nostres dades. Per tant, què ens permeten aquests prompts si aconseguim, no? D'alguna forma formular bones preguntes, que l'article el que vol és això, no? Com des d'on formulem aquestes consignes. A partir d'aquestes consignes el que podem fer és, com anticipava abans una miqueta, generar resums de les nostres dades, ens permet generar síntesis d'una forma molt ràpida. Evidentment, aquests resums poden ser més o menys fidedignes, això té a veure una mica amb les limitacions, no? De fet, sabem que el ChatGPT i també totes les eines generatives a vegades inventen dades, no? Inventen coses que no hi són a les dades i per tant s'ha d'anar alerta en aquest sentit, però sí que ens permeten d'una forma molt ràpida que puguem tenir una comprensió inicial de les nostres dades, perquè ens poden fer resums, ens poden fer taules en les quals identificar temes, temàtiques, no? Abans mencionava, no, la idea aquesta dels primers nivells d'anàlisi. En els primers nivells d'anàlisi el que fem és identificar temàtiques, intentar veure com d'aquests textos estem copsant quines són les qüestions principals que estan tractant aquestes temàtiques, que estan tractant aquests textos. Per tant, en realitat ens facilita aquesta identificació de patrons, quines són les idees més recurrents dins dels textos que estem analitzant, dins de les entrevistes, del material que tinguem d'una forma qualitativa, ens ajuden a començar a categoritzar i codificar en els processos més inicials. També ens poden permetre, a l'article parlem d'un tipus d'eina que és l'anàlisi de sentiments. De fet, ara també posàvem sobre la taula, la Neus plantejava, no? En aquests moments
tan complexos en els quals hi ha una polarització molt gran, no? També d'idees, opinions, etc., ens permeten, d'alguna forma, també poder analitzar quins sentiments hi ha darrere, quins tons positius, negatius, neutres hi ha darrere dels textos. Ens permeten organitzar les dades. En el nostre article parlàvem, no?, de com a partir de les consignes amb el ChatGPT es poden organitzar les dades en taules, la qual cosa ens ajuda també, doncs, a poder comparar i bueno, destriar una mica la informació qualitativa, identificar relacions, que ara també parlàvem molt d'aquesta idea. Abans també ho comentava, no?, la generació d'hipòtesis, per exemple, formular hipòtesis a partir de les nostres dades. A vegades nosaltres com a investigadores tenim, doncs, uns marcs analítics molt clars i tenim una certa mirada que ja està també condicionada per tota la recerca que hem fet i les nostres trajectòries, però el que és interessant també d'aquestes eines és que ens permeten pensar les dades des d'altres postures i, per tant, generar hipòtesis i fins i tot veure coses que potser a simple vista se'ns passen per alt per això, no? Perquè ja tenim com aquesta mirada teòrica condicionada. Per tant, en realitat és molt interessant des d'aquesta perspectiva, ens facilita l'anàlisi de qualsevol tipus de text. Nosaltres a l'article hem utilitzat textos que venen de la UNESCO, precisament hem fet aquesta tria perquè la UNESCO ha plantejat molts debats i moltes qüestions molt interessants en relació amb la intel·ligència artificial, però els textos que hem triat nosaltres són només uns textos, no?, menys sistematitzats del que podrien ser, per exemple, entrevistes, però podríem utilitzar també les eines per estar analitzant qualsevol altre tipus o sigui, diríem, de text més estructurat, menys estructurat. I en realitat, ChatGPT, com més estructurades són les coses, a vegades més pistes ens dona, però si no ens ajuda, no?, a estructurar. I després també ens pot servir, doncs, com a comparació constant de les categories, entre les categories que són analítiques, les categories que poden venir més a nivell teòric. Per tant, ens facilita moltíssimes tasques i ens permet això, pensar-les des d'altres mirades. Tot i això, com comentava abans també, no?, en l'article alertem també de les limitacions que pot tenir tot plegat, en el sentit que, com us deia abans i anticipava, ChatGPT i altres eines similars a vegades s'inventa coses, no? Per tant, no podem, no, des de la lògica que dèiem abans, no podem deixar de tenir molt clar que són processos complementaris que ens estan donant pistes, però que també no podem, com d'alguna forma, descuidar. A més, també a vegades les dades que ens pot generar poden contenir errors. De fet, això, quan heu estat dialogant amb dades, segur totes les persones que treballeu amb eines basades en la intel·ligència artificial haureu vist que hi ha moments en què s'equivoca, no?, d'alguna forma. Per tant, cal també d'alguna forma, doncs, estar com alerta, no?, per poder doncs, anar verificant tota l'estona des del nostre rol d'investigadores que tot allò que ens està plantejant sigui el més fidedigne possible a les anàlisis clàssiques que faríem. I, per tant, doncs, des de la nostra perspectiva creiem que és una oportunitat, o sigui, aprendre a generar aquestes consignes és molt rellevant i molt necessari, i l'article, doncs, convida a pensar en això, no?, en la importància de com fem aquestes consignes, planteja aquesta importància en el marc d'una eina que és ChatGPT, però que no és l'única i que, per tant, doncs, podrien haver-n'hi moltes d'altres, però el plantejament que estem fent nosaltres de com fer aquests prompts, en realitat, és útil en qualsevol altra eina que estigui basada en intel·ligència artificial. I en aquest sentit, doncs, em sembla que pot ser, doncs, molt interessant d'explorar, i animem moltíssim a totes les persones que treballen amb dades, tant si estan dins de l'àmbit de la recerca com si estan des d'altres àmbits, no? Qualsevol persona que davant seu té dades, que pugui utilitzar-les, doncs, per poder això, dialogar amb la informació i de poder, doncs, fins i tot pensar en què tenim davant per d'alguna forma poder arribar a evidències, a conclusions, poder pensar en la informació que tenim com a professionals de l'educació, que sempre és moltíssima i que no sempre tenim temps per poder anar-hi, tornar-hi i pensar-hi. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Angelina. S'estan dient idees molt interessants, però el xat el tenim molt, molt apagat. Jo animo les persones que ens esteu escoltant que si teniu algun comentari o voleu participar d'alguna forma, ho podeu fer. Ho hem dit al principi, però ho tornem a remarcar. I si no, ens anem ara al tercer article de nou. Estem ja acabant la segona ronda.
que és per la Rosa de la Fuente, que ja ens avançava una mica quan ens has parlat de la càmera Smart ahir i la placa microbit, i ens estaves parlant una mica de l'experiència que n'heu tingut. Però la pregunta aniria adreçada si voleu ampliar més l'experiència que heu tingut amb intel·ligència artificial i aquestes eines. Sí, bàsicament jo crec que he anat contestant, però el que jo vull remarcar és que el treball aquest que es fa dintre del pensament computacional és una metodologia totalment científica, que dones l'oportunitat de reflexionar, de compartir, de fer recerca als seus nivells i d'incloure a tot tipus d'aprenent. El fet de que es pensi un projecte que sigui per una millora fa que també treballem, sens dubte, els objectius de desenvolupament sostenible. I vull remarcar que aquí estaria també molt palès el que es fa a nivell d'aula, a nivell emocional. Estic pensant en un dels grups que va pensar, a partir d'aquí, hi ha un nen que té diabetis, que ha viscut amb la diabetis i viurà tota la seva vida, i com els companys van elaborar un projecte a partir de que es podia fer un reconeixement de quins aliments eren bons i dolents en funció del sucre que portaven, pensant en aquest company. Aquí també estem treballant la part emocional, també estem treballant altres competències, totes fonamentals. Aquesta part de reflexió, aquesta part d'acompanyament, aquesta part de voler millorar a partir d'aquestes eines, jo concretament a l'article és la Smart AI Lens i les plaques microbit per fer petits robots o per fer aquesta detecció, doncs els motiva molt al treball. Fins i tot alumnat que veiem que no estaven motivats en res, a partir d'aquí es motiven perquè veuen que ho poden fer i que, a més, hi ha una connexió amb el món real. No és una cosa que queda allí, no, sinó hi ha una connexió, hi ha una part que involucra, sobretot també la part aquesta de les nenes. Les nenes són boníssimes fent aquestes coses i se'ls dona l'oportunitat, no? També de treballar aquesta part, no? de la robòtica, del pensament computacional, la reflexió posterior, la presentació, tot és un treball que jo crec que és una oportunitat. I aquestes eines doncs, són molt fàcils per fer servir des de primària en aquestes edats i crec que la nostra responsabilitat és formar-nos com a professors, com a mestres d'aula, perquè aquí hem parlat de recerca, però els mestres que toquem l'aula tenim l'obligació de formar-nos per portar-ho a terme, no? I veure després les conclusions, no? Quin tipus de treballs. Penseu que jo, quan entrava a les classes, aprenia amb ells, perquè de seguida ho fan, ho capten i vull dir, aquesta competència d'aprendre al llarg de la vida es veu fonamentat, no? Jo animo que les mestres d'aula, que algunes, no sé per què, són una mica reticents a incorporar totes aquestes eines, no sé, potser per desconeixement, potser perquè que es pot fer un mal ús, però per què no pensem en els bons usos, no? Doncs llegeixin aquesta petita experiència, es poden fer moltes altres, i s'animin, no? a posar-se en aquest món. Perquè si no ho fem nosaltres és que no ho farà ningú i allò està allí, no? I com deia la companya, els prompts són molt importants, no? Aprendre a fer bons prompts, aprendre a fer bones preguntes. Qui està fent bones preguntes està pensant, està fent servir la capacitat crítica, no? Perquè no tot serveix, no totes les respostes serveixen, no? I també la part aquesta inclusiva, no? Vull dir, es poden programar des d'un assistent per ajudar els nens amb discapacitat visual a identificar colors amb objectes, vull dir, si tenim algun nen amb algun tipus de discapacitat, també el podem posar a treballar amb el grup. Vull dir que crec que té un ventall molt, molt, molt interessant i que a vegades és la nostra por a avançar dels propis professionals el que fa que no donem aquesta resposta. Jo Moltes soc més breu, gràcies, perquè jo Rosa. vaig a lo pràctic. T'ajustes al temps perfectament, gràcies. Doncs ja per acabar la ronda, tornem a la Montserrat Oliveres. Ja més o menys ens estaves apuntant, el desenvolupament de competències, ja a l'anterior pregunta ja ens ho apuntaves, però específicament saber una miqueta quin paper pot jugar la intel·ligència artificial en aquests processos dialògics i reflexius dels quals parleu en l'article. Bé, per respondre a aquesta darrera qüestió intentaré ser més sintètic. Que em planteges, voldria compartir-vos, no?
el meu profund convenciment de que en aquesta era dels algoritmes que parlava la Neus i que heu anat parlant en les altres companyes al llarg d'aquesta jornada, no? O aquest seminari, perdó, calen metodologies i tècniques que fomentin el diàleg, la reflexió. No només hem d'anar a provar la màquina o a entendre que la màquina es pot programar o o podem obtenir respostes. Hem de preparar a l'alumne i respectar els seus ritmes. Hem de, entenc, i des d'aquest context que descric, així ho explico en l'article, afavorir la motivació i la curiositat a cada un en funció també de les seves possibilitats reals, no? En aquesta direcció, defenso a l'article que lluny de substituir el rol del docent o de l'alumne o dels agents naturals del món educatiu, la intel·ligència artificial s'ha de convertir o és una eina potent per acompanyar aquests processos educatius personalitzats que permeten a cada persona descobrir les seves pròpies capacitats. Aquest enfocament no és nou. Si mirem enrere, podem trobar les arrels d'aquests processos dialògics en la maièutica socràtica o en l'ètica aristotèlica. Que en aquest segon tombant de segle XXI encara són vigents, no? Per tant, en aquesta direcció, l'article vol recordar que la tradició educativa sempre ha posat l'accent en el diàleg, en la reflexió i en el guiatge. I avui, més que mai, amb aquesta intel·ligència artificial, en aquestes tecnologies avançades, no? Aquest diàleg ens ha d'ajudar a traslladar, no? L'aprenentatge d'uns recursos tecnològics que permeten arribar més lluny i respectar la diversitat dels ritmes i les formes d'aprendre de cadascú. Per això, quan a l'article parlo de processos dialògics, parlo de crear espais d'interacció on l'alumne no sigui un receptor passiu, sinó un agent actiu, capaç de qüestionar-se, capaç de fer-se preguntes, de col·laborar, de construir coneixement amb els altres. I quan parlo de reflexió, en aquest entorn concret i aquest context que he descrit abans, és perquè la reflexió esdevé una eina clau per entendre què hem après, com ho hem après, com ho podem aprendre, com ho podem millorar, no? Per tant, aquests processos dialògics i reflexius que fa referència a l'article, amb un entorn amb intel·ligència artificial, permeten plantejar preguntes i reptes i situacions que promouen aquest pensament crític i aquesta capacitat també d'autovalorar-se i d'un aprenentatge entre iguals amb una coavaluació, no? Aquest enfocament, doncs, si el llegiu, convida a facilitar també el desenvolupament de competències transversals, que també són imprescindibles. Per tant, des de l'autonomia, la creativitat i la resolució de problemes fins a la gestió d'emocions i de col·laboració entre iguals, no? I és aquí on la intel·ligència artificial, dins de l'article, entenc i explico que juga un paper destacat perquè permet crear aquests escenaris d'aprenentatge adaptatius on cada alumne pot progressar segons les seves pròpies capacitats, no? Però tot això només té sentit si entenem que l'acte educatiu és un procés profundament humà. A més, la tecnologia no pot ser la substituta de la mirada, de l'empatia, de la comprensió de cap dels agents naturals de l'acte pedagògic i educatiu. Entenc, i així ho intento explicar en l'article, que la missió d'aquestes experiències que comparteixo no és altra que la de formar persones autònomes, èticament responsables, capaces de conviure en un món divers i canviant. La intel·ligència artificial, per tant, només és una gran aliada, però l'essència de l'educació segueix sent el diàleg i la connexió entre persones. Per acabar, voldria convidar-vos a una reflexió. En un món cada vegada més digital, com podem garantir que la tecnologia ajudi a humanitzar l'educació i a no deshumanitzar-la? La resposta per mi és clara, posant sempre la persona al centre i fent que la intel·ligència artificial sigui una eina al servei del creixement, del coneixement i del benestar individual i col·lectiu. Conseqüentment, aquest article pretén abraçar l'acte educatiu com un procés profundament humà
i existencial que va molt més enllà de la simple transmissió de coneixements, comprenent que en aquest procediment cal promoure la importància del diàleg, la reflexió i la interioritat de la persona, posant en valor la dimensió espiritual i l'ètica del procés educatiu, des d'una mirada molt profunda, compassiva sobre el món. Doncs moltes gràcies. Estem ja en horari de tancament, però dono la veu a la Cristina perquè hi ha una intervenció en el xat i ella ens la pot fer arribar. I en tot cas us dono una última torn obert per si algú vol respondre a aquesta intervenció del xat i si hi ha alguna cosa que hagi quedat pendent i que vulgueu compartir a mode ja de tancament. Perfecte. Doncs el Xavi ens diu: les ponents s'han mostrat clarament favorables a l'ús de la IA a partir de la seva experiència i la seva recerca. Amb tot això ens diu: podrien donar un missatge clar i positiu perquè aquelles persones que treballen en entorns educatius perdin les pors que són inevitables, que les provoquen reticències per incorporar-les amb seguretat en el seu treball? No sé si alguna vol començar a respondre. Contesto jo, potser perquè estic a peu d'aula o estava quasi fa 2 dies. Quina manera? No hi ha una vareta màgica. Això és com tots els canvis que es fan a la societat va per un cantó i llavors els mestres, els professors, hem d'estar al dia. Clar, ens ha tocat viure en un moment en què és una societat totalment líquida, que el que val avui, demà doncs, es planteja, no? I nosaltres hem d'estar al peu del canó perquè estem formant els ciutadans i ciutadanes del futur i els hi hem de donar. És que és la nostra feina, és la nostra responsabilitat. Receptes no hi ha, però jo crec que això és una competència, o ha de ser una competència docent, integrar aquesta formació contínua per treballar el canvi. No tingueu reticències. O sigui, mira, quan jo era molt jove, la tele era dolenta. Us en recordeu d'això? Ara sembla que ningú veu la tele. Ara es parla es va parlar de les noves tecnologies. Ara tenim la intel·ligència artificial. El que nosaltres ens tanquem, no vulguem incorporar-ho, no farà que això no existeixi. Fem un bon ús, formem-nos bé, fem una aportació ètica, que sempre hi haurà qui fa un mal ús. Això no ho podem evitar, però el que sí podem és formar els nostres. És la nostra responsabilitat. Jo crec que això va amb la nostra feina. No sé si ho he aclarit, però hauria de ser així. I jo crec que és així, la gran majoria de docents és així. Moltes gràcies, Rosa. Si no hi ha més intervencions, que crec que no, donarem la paraula. Tenim una altra pregunta al xat, Ruth. Doncs digues, Cristina, perdona. L'altra Cristina ens dona les gràcies, igual que la Conxi, i té una pregunta per l'Angelina. Ens diu que és molt clar que la utilització del xat d'alguna manera serveix per contrastar interpretacions pròpies de les dades, molt atractiva, però en el cas de persones expertes, no? Capacitades per valorar la resposta que ens dona l'eina. Ara bé, ens pregunta que en el cas d'exercicis formatius de recerca, com pot ser el TFG, el TFM, entre d'altres, ella ho veu un pèl arriscat. En resum, em pregunta que com es podria evitar que l'estudiant no prenés la resposta de l'IA a la seva pregunta com a la resposta de Déu. Aquesta estava una mica vinculat, no, amb això que dèiem ara dels perills, els riscos, no? Que moltes vegades li veiem a la intel·ligència artificial. Jo crec que això està una mica vinculat amb el que deia a l'inici de tot, no? Sobre la importància de la formació. De fet, crec que com a professionals de l'educació a tots els nivells en els que estiguem, com deia ara la companya, no? És molt difícil que pensem que l'alumnat no utilitzarà pels seus TFGs, TFMs, TRs, aquestes eines. Per tant, jo crec que d'alguna forma hem d'incorporar en els processos formatius les eines precisament que venen de la intel·ligència artificial perquè els estudiants d'alguna forma facin un ús cada vegada més responsable de les eines que fan servir, perquè de fet estic convençudíssima que totes les persones que hem participat del webinar i també de totes les persones que ens escolten i de professionals haurem identificat ja que molts dels nostres estudiants utilitzen, no? Les eines que venen de la intel·ligència artificial de manera habitual. Per tant, per part meva, jo crec que sí o sí hem d'incorporar en el nostre debat i a les nostres aules l'ús de la intel·ligència artificial i sobretot, per exemple, en el nostre cas, que treballem des de la recerca, no? Des de totes les metodologies
en recerca, d'alguna forma, totes les persones que som responsables d'aquest tipus de treballs i que estem formant metodològicament en fer recerca, d'alguna forma hem de poder incorporar des de les formacions un debat al voltant de l'ús d'aquestes eines des d'una perspectiva ètica, no? Si no plantegem, si no incorporem aquesta formació, serà molt difícil que puguem d'alguna forma entrar en el debat, no? Perquè crec que no podem fer-ho d'una altra manera. Per tant, jo crec que ens hem de llançar d'alguna forma a la piscina. De fet, nosaltres, el fet de començar a explorar aquestes eines ens va semblar un tema també com de responsabilitat, no? Quan estàs treballant en recerca, sabent que hi ha aquestes eines, no pots no deixar d'intentar veure quines són les possibilitats, quins límits tenen, i crec que d'alguna forma des de les formacions hem de plantejar el mateix, és a dir, visibilitzar per què ens serveixen, per què no ens serveixen i poder generar un debat amb els nostres estudiants des de tots els nivells perquè puguin veure que moltes de les respostes que ens plantegen a vegades el ChatGPT, etc., són respostes que són molt interessants, però que ens permeten treballar en els primers nivells d'anàlisi de les dades, però que després la responsabilitat sempre és de l'estudiant, de la investigadora, del professional que està treballant amb les dades, no? Per tant, difícilment podem pensar en aquestes respostes com a respostes finals. Són respostes incipients i bueno, jo ho deixaria aquí. Moltes gràcies, Angelina. Ara crec que sí, Cristina, si no em corregeixes, no hi ha més intervencions. Correcte. Aleshores, passaríem la paraula a en Antoni per fer el tancament formal dintre d'una mica termini, 7 minuts més tard, perquè sigui d'una hora, com sempre. No abans, deixeu-me dir que el mes de maig està a punt de sortir el proper volum de la Revista Catalana de Pedagogia, que també us animem a consultar. I també, com deia la Rosa en el xat, recordar que aquest enregistrament, un cop editat, també estarà visible en el canal de YouTube i a la pàgina web de la Societat Catalana de Pedagogia. Moltes gràcies per l'assistència, per les superintervencions que hem tingut i per fer tan amè aquest webinar, que no és fàcil d'ajustar-se en el temps, però que ha anat molt bé, i agrair-vos també la paciència i les intervencions. Molt bé, moltes gràcies, Ruth, i moltes gràcies, Cristina, per la feina feta a vosaltres com a moderadora i suport als comentaris, i sobretot moltes gràcies a la Neus, a l'Angelina, a la Rosa Maria i la Maria de Montserrat per aquesta invitació a la lectura dels vostres articles. La Ruth ja ha posat aquí al xat l'enllaç al número de la revista. Us hem posat també els enllaços per si ens voleu seguir a les xarxes, a la Societat Catalana de Pedagogia, a la Revista Catalana de Pedagogia, a X, a Twitter, a l'Instagram, també a Blue Sky. I jo res, només per acabar i agrair-vos l'assistència després d'aquesta interessant intervenció que heu fet totes les persones que heu participat a la sala, que res, 4 idees per endur-nos, però que penso que són idees molt fortes, no? Una, que s'ha dit bastant al començament, que la intel·ligència artificial és complementària. Un altre aspecte que també s'ha destacat és la importància de l'equitat tecnològica, també va amb la intel·ligència artificial. I voldria recollir la paraula que ha dit la Maria Montserrat, l'expressió, que penso que ho defineix tot, no? Sostre alt i parets amples, no? Moltíssimes gràcies en nom de la Societat Catalana de Pedagogia i que acabem de tenir un molt bon primer dia de primavera. Fins aviat.